vam parlar als membres del grup municipal i vam prendre una decisió que la vam traslladar a l'alcaldessa, de que amb aquelles condicions, sense prejutjar ningú, perquè no prejutgem, no és funció nostra prejutjar, doncs que demanàvem que aquesta s'havia de prendre unes mesures, que no podia continuar prestant serveis a l'Ajuntament perquè perjudicava l'Ajuntament, perjudicava el poble de Cardedeu i no portava res de positiu. Però en tot cas sí que pensem que hem de tenir certes mesures precautòries respecte al poble. Pensem que s'ha de revisar una mica la feina que ha fet ell aquí durant aquest temps i pensem que això s'ha d'explicar també públicament i que no quedi cap dubte. Donem suport a la decisió de l'alcaldessa d'acceptar la renúncia del senyor Carbó. Pensem que era la mesura que calia prendre i fins que no es demostri doncs, que no està compromès amb res del que s'està dient. Aquest senyor ha dimitit, ell sabrà per què ha dimitit, perquè si una persona no ha fet res no té per què dimitir, crec jo. Si tu fas una bona feina, tens per què dimitir a la teva feina. Hi haurà la justícia que haurà de dir el que i el com. Sí que estarem al damunt i estarem seguint i demanarem que s'arribi fins a on s'hagi d'arribar, fins a aplicar qualsevol tipus de sanció del que vingui dit i si no hi ha cap problema, doncs que quedi net el seu nom. Esperem a veure el jutge què hi diu.